Bon vespre. La policia local usarà drons per reforçar la vigilància en actes massius. Els dispositius s'estrenaran durant la processó general de divendres. El rendiment no pujarà mentrestant a les escaletes a causa del relleu generacional. La germandat organitzadora considera que a les noves incorporacions els falta expertesa. Junts per Catalunya al Maresme presenta aquesta mateixa tarda els candidats a tots els municipis de la comarca de cara als propers comicis. Judit Peñaranda. Els alcaldables estan reunits ara mateix al Tecnocampus per presentar-se davant d'amics i militants. Actualment, Junts per Catalunya és la tercera força a la comarca, per darrere d'Esquerra i el PSC, i tenen l'alcaldia de 7 municipis. S'incrementen les detencions i denúncies a Mataró i al Maresme en l'últim any i mig. Ho fan concretament en les estafes conegudes com a smashing. The Tallers tornen a anunciar un gran concert. Ho han fet aquest mateix matí i han explicat que tancaran el festival Envasat el proper 21 de maig. Cris Noguer és una referent ja de l'Assolim Centre Natació Mataró, però el 2017 era tan sols una jove promesa que mirava com les actuals, en aquells vigents, jugadores del primer equip debutaven a una final a 4 de la Champions. La policia local farà servir drons per reforçar la vigilància en actes massius. En aquest cas, els dispositius s'estrenaran durant la processó general del proper divendres sant, per tant, d'aquí just una setmana, però l'Ajuntament ja està estudiant incorporar-los per fer un cens de barraquisme, controlar el llançament de runes o fins i tot implementar-los en el servei de socorrisme de les platges. La policia local comptarà amb un nou aliat per reforçar la vigilància d'esdeveniments massius. Com ja han fet d'altres municipis d'arreu del territori, els agents de la comissaria de Mataró podran controlar els aforaments, la mobilitat de persones i de vehicles, els accessos i sortides de la ciutat des de l'aire, a través de drons, uns dispositius que han de servir per tenir una visió general i a temps real de com s'està desenvolupant qualsevol acte i actuar-hi, si és necessari, d'una forma més acurada i precisa. L'estrena d'aquests aparells es farà el pròxim divendres sant, durant la processó general, l'activitat més multitudinària de la Setmana Santa Mataronina, on es calcula que hi haurà unes 15.000 persones als carrers. Començarem a incorporar en algunes campanyes, sobretot en grans esdeveniments, com és el cas ara de la Setmana Santa, drons. O sigui, la policia utilitzarà drons, en aquest cas ho farem a través de contractes menors amb la seguretat privada. O sigui, de moment no anem per la via de l'adquisició de drons i de formació del personal propi, això ja ho veurem més endavant, sinó que el que farem serà incorporar-lo com a un servei més de col·laboració público-privada. D'aquesta col·laboració privada, Jerez també apunta que es pot implementar en altres campanyes puntuals que es portarien a terme, com ara fer un cens de barraquisme o controlar el llançament de runes als afores de la ciutat. De fet, no es descarta fer-ne ús a l'estiu, durant la temporada de platges, com a complement al servei de socorrisme. La seguretat privada pot tenir, per economia d'escala, més recursos
i més actualitzats que no pas nosaltres ara mateix, tenen els professionals que es dediquen i nosaltres, en la mesura del possible, ho utilitzarem. Ja dic, grans esdeveniments, protecció civil i campanyes puntuals. La policia local ja va fer una primera prova pilot de drons durant la cavalcada de Reis i després de la processó es tornaran a veure durant les Santes. La posada en marxa d'aquests drons està en línia amb el pla de modernització de la policia local que, entre altres mesures, preveu implementar noves tecnologies per millorar les tasques de vigilància. En les darreres setmanes, l'Ajuntament ha presentat la implementació de 14 càmeres unipersonals que s'integren als uniformes i permeten enregistrar les actuacions més complexes. També ha posat en funcionament una aplicació mòbil per als comerços i empreses perquè alertin el cos en el cas de patir alguna emergència i, finalment, també la instal·lació de 66 càmeres de videovigilància en 6 zones de la ciutat. I ara que els parlem de Setmana Santa, els expliquem que la processó del prendiment no pujarà a les escaletes aquest proper diumenge a causa del relleu generacional que s'ha produït aquest any en l'organització. La germandat responsable considera que a les noves incorporacions els falta expertesa en afrontar aquest any el tram icònic del recorregut. Que s'incorporin membres a una entitat acostuma a ser una bona notícia. Així ho celebra la Germandat de Jesús Captiu i Nostra Senyora dels Dolors, que aquesta Setmana Santa sumen una cinquantena de joves a les seves confraries. Aquesta alegria, però, s'ha hagut de prendre una decisió difícil, no pujar per la baixada de les escaletes durant la processó del prendiment de Diumenge de Rams. Aquesta imatge, doncs, no es tornarà a repetir, almenys aquest 2023. La porta és oberta, però, perquè l'any vinent es pugui recuperar. Segons els organitzadors, cal que tota aquesta gent jove es prepari físicament per no córrer cap risc. Aquest any, o sigui, hem pensat que no les podem pujar, però no per res, sinó perquè hi ha molta gent jove que, per una part, és d'agrair, ja estan molt motivats i il·lusionats, però necessiten esforç físic i hem decidit que aquest any millor que surtin, que visquin el que és la Setmana Santa, que portin els passos i que els llueixin i no volem córrer cap risc perquè són nous i llavors pues, fa falta que practiquin i l'any que ve serà d'una altra manera. La pujada per la baixada de les escaletes s'ha transformat any rere any amb un moment icònic i dels més seguits de la processó del prendiment. També és el tram del recorregut on més gent es concentra per veure com els portadors del pas corren des del carrer Sant Joan fins al carrer Barcelona amb el pas a les espatlles. És, doncs, un acte perillós? Ens ho respon Antonio Fernández. Perillós, no. El que passa que sí que és veritat que és un acte com molt nostre i el primer any normalment no la sols pujar perquè primer és com que et prepares, agafes l'esforç físic i llavors veus com ho fan i és millor pues, mantenir aquesta fórmula, però no és perillós perquè cada any les hem pujades. Aquest any la processó doncs, canvia de recorregut fent-lo més llarg i caminant pels carrers més cèntrics de la ciutat amb sortida i arribada a la Basílica de Santa Maria. Una processó que també tindrà una absència important, els Armats de Mataró. Aquest any l'entitat mataronina ha anunciat que no hi participarà perquè allarguen un dia més les representacions de la Passió i els coincideix el calendari. I és que aquest any la Passió dels Armats celebra el seu 40è aniversari. Amb tot es manté l'escenificació del prendiment a la plaça de Santa Maria abans de l'inici del recorregut, una teatralització que representa el moment en què Judas traeix Jesús. A Mataró i arreu del Maresme, l'últim any i mig s'han incrementat les detencions i denúncies relacionades amb les estafes conegudes com a smashing. Els estafadors que utilitzen aquesta tècnica envien missatges SMS fent-se passar per bancs o empreses públiques i aconsegueixen que les víctimes els facilitin les dades de les seves targetes bancàries. Ens ho amplia la nostra companya Betty Doñate.
Un cop els estafadors aconsegueixen les dades de les targetes bancàries, el que fan és introduir-les en un altre telèfon mòbil i a partir d'aquí comencen a fer pagaments als establiments, perquè ara no es demana el DNI, o bé a treure diners dels caixers automàtics. Els Mossos d'Esquadra van començar a notar aquest increment d'estafes aquí a Mataró fa un any i mig, en veure que s'estaven traient diners a diferents caixers d'aquí de la ciutat de forma sospitosa, alhora que estaven rebent nombroses denúncies d'arreu de l'estat espanyol relacionades amb aquest tipus d'estafes. Estaven veient que s'estaven fent compres o s'estaven traient diners amb aquestes targetes sense aquesta autorització. El que comenten els Mossos d'Esquadra és que cal tenir desconfiança total d'aquest tipus de missatges que ens arriben al mòbil, no clicar mai en aquests enllaços, perquè això és la manera que tenen els estafadors de fer-nos aquest robatori de dades bancàries i de poder treure aquests diners, uns diners que després no es poden recuperar. A Mataró en tenim un grup que s'hi dedica, com hi ha a molts altres llocs del territori nacional, no? Però és cert que aquí tenim un grup que s'hi dedica. Hem fet diverses detencions, especialment amb una persona que està molt vinculada i que possiblement pensem que és el principal responsable d'A, però, evidentment, mentre això segueixi sent productiu o segueixi sent, li porti un rèdit interessant al delinqüent, doncs no deixarà de fer-ho per més que detinguis. Si l'entitat bancària ens vol trobar, ens trobarà. Si tenim un paquet a correus, en comptes d'obrir aquell link, ens n'anem a una pàgina oficial de correus i busquem si tenim alguna cosa que hem de recollir. Però és molt important no clicar als links, diguéssim, a les connexions que ens envia aquest SMS, perquè tot i que semblin que siguin legals quan hi accedim, no són legals, són fraudulents. I quan hi poses les dades ja estàs perdut. La policia ha pogut confirmar que hi ha un grup delinqüencial especialitzat en aquest tipus d'estafes. Ha fet diverses detencions aquest últim any, però és complicat que aquestes persones puguin anar a la presó perquè en molts casos són menors d'edat o no tenen prou antecedents. A més, aquest tipus d'estafes no estan prou penalitzades. I el que també expliquen és que és complicat poder investigar les estafes conegudes com a smishing, perquè han d'aconseguir que les entitats bancàries es posin en contacte amb les víctimes i en molts casos, la majoria de casos, això és molt difícil. I no deixen de parlar dels Mossos d'Esquadra perquè detenen un home de 36 anys per custodiar una plantació de marihuana. Alertats per un intent de robatori al local, els agents van desplaçar-se al lloc i van comprovar que un local del carrer tenia la persiana forçada i rebregada i que per dur a terme aquesta acció haurien fet servir un gat hidràulic. Una vegada van entrar a la nau, els agents es van trobar quasi 1.300 plantes de marihuana. La nau, que disposava d'una infraestructura elèctrica de gran quantitat i qualitat per garantir l'èxit de la plantació, tenia l'escomesa elèctrica manipulada. S'acusa l'home d'un delicte contra la salut pública en la seva vessant de tràfic de drogues. El detingut va passar a disposició judicial davant del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Mataró, qui va decretar llibertat amb càrrecs. I ara marxem en directe, marxem al carrer, perquè Junts per Catalunya al Maresme presenta, com els comentàvem aquesta mateixa tarda, els candidats de tots els municipis del Maresme de cara als propers comicis en un acte a la sala Foyer del Tecnocampus. Allà hi tenim els nostres companys Judit Peñaranda i Carles Moya. Judit, quin pes té el partit a la comarca? Bona tarda, Francesc. Doncs el proper 28 de maig, Junts per Catalunya tindrà candidats a tots i cadascun dels 30 municipis que conformen la capital de la comarca, del Maresme. Avui aquí al Tecnocampus s'han reunit tots aquests alcaldables per presentar-se davant d'amics i de militants. Junts és actualment la tercera força aquí a la comarca, per darrere d'Esquerra i del PSC, i té l'alcaldia de 7 municipis. En aquestes eleccions vinents serà la primera vegada que Junts per Catalunya es presenta com
a partit i no com a marca, perquè recordem que ara fa 4 anys, el 2019, el partit era el PDeCAT. Abans que comencés l'acte hem pogut parlar tant amb Carles Bosch, president de Junts aquí al Maresme, com el secretari general de Junts per Catalunya, Jordi Turull. Escoltem-los. Ens presentem a les llistes a tots els municipis, però nosaltres tots són importants, i a més fem una gran renovació de candidatures, també de gent nova, amb energia nova que es posa al capdavant. Una de 30 pobles doncs, és paritat, 15 homes i 15 dones, gairebé pràcticament així, i per tant estem molt esperançats de que per la nostra manera de ser i de fer ens posem a disposició dels ciutadans del Maresme i per tant som molt optimistes de cara a les eleccions municipals. Bé, doncs hem fet en aquesta ocasió també 30 llistes de 30 municipis, per tant tots els municipis del Maresme tindran l'opció de votar Junts per Catalunya i la veritat és que estem molt contents, molt esperançats. Ens dona la sensació de que aquesta vegada ens ha d'anar bé, que podem fer un bon paper a molts municipis, podem recuperar moltes alcaldies, podem fer un bon paper al Consell Comarcal i aquesta és la idea, treballar, treballar, treballar per arribar a assolir-ho. Un dels alcaldables històrics que no es tornarà a presentar aquestes eleccions vinents serà l'alcalde de Tordera, en Carles García, qui ho ha estat des de l'any 1995. Fem un repàs dels canvis més destacats. Junts tindrà candidats arreu de la comarca. El partit ocupa fins a 7 alcaldies al Maresme. Respecte a l'any 2019, Junts ha renovat 15 caps de llista. A Mataró, l'alcaldable de Junts, Alfons Canela, repeteix, però l'alcalde de Tordera, des de 1995, Joan Carles García, plega. Tampoc es presenten el de Cabrera de Mar, Jordi Mir, o la de Calella, Montse Candini. Si uns marxen, n'hi ha d'altres que són incombustibles, com ara l'alcalde de Santa Susana, Joan Campolier. Esquerra aspira a mantenir-se com a primera força a la comarca, una posició que els republicans no han cedit des dels comicis de 2015, quan van esgarrapar-li a l'antiga Convergència i Unió. Respecte a l'any 2019, s'han renovat un total de 15 candidats. Del total d'aquests 30, la meitat, o gairebé la meitat, 14, són dones. I també hem de destacar que 5 municipis han optat per presentar-se a aquests propers comicis de la mà d'altres formacions. Gràcies, Judit. Nosaltres continuem i els expliquem ara que aquest divendres és el Dia Mundial contra el Càncer de Còlon. És el tumor més freqüent a Catalunya i el segon amb més mortalitat. La prevenció és essencial i per això existeix el programa de prevenció colorectal. Les persones majors de 50 anys reben cada 2 anys una carta per fer-se una senzilla prova a casa per detectar possible sang a la femta. Segons dades del Consorci Sanitari del Maresme, 80.000 persones reben la carta a Mataró i al Maresme i prop del 42% hi participen. En els dos últims anys, prop del 34.000 persones, ara sí, fan aquesta prova. El 31 de març és el Dia Mundial contra el Càncer de Còlon. Majoritàriament afecta persones de més de 50 anys. Amb més de 6.000 casos diagnosticats cada any, és el tumor més freqüent a Catalunya. I el càncer colorectal és la segona causa de mort que tenim actualment, així que és un càncer que, si es preveu amb antelació, molts tenen cura, i doncs és molt important prevenir. Per la prevenció es recomana una dieta rica en fibra i exercici físic, reduir el consum de carn vermella i alcohol i evitar el tabac. És molt important la detecció precoç. Cada 2 anys, les persones d'entre 50 i 69 anys reben una carta per participar en el programa de detecció precoç amb una prova senzilla que es fa a casa per detectar la possible presència de sang a la femta. En 2 anys hem pogut enviar la carta a unes 80.000 persones. D'aquestes 80.000 persones, encara hi ha un número bastant baixet de població que participa, per això animem a tothom que ho faci. Participen aproximadament unes 35.000 persones. I d'aquestes 35.000 persones, en 2 anys hem pogut fer unes 800 colonoscòpies i d'aquestes 800 colonoscòpies el 70% tenia algun tipus de lesió. En molts casos, la lesió consisteix en la presència de pòlips que es poden eliminar en el mateix moment de realitzar la colonoscòpia. Mataró estrena el primer punt d'autoreparació de bicicletes del Maresme. És l'anomenat punt bici que està situat al parc central, a l'entorn de l'avinguda Corregiment, amb el camí de la Geganta. No obstant,
un acte vandàlic que el va deixar inservible va obligar a endarrerir unes hores la seva posada en funcionament. El primer punt d'autoreparació de bicicletes al Maresme ja és una realitat a la seva capital, Mataró, en el marc d'un conveni entre l'Ajuntament i el RAC. L'anomenat punt bici està situat al Parc Central, a l'entorn de l'Avinguda del Corregiment, amb el Camí de la Geganta. Es tracta d'un espai d'accés lliure i gratuït, equipat amb les eines necessàries perquè els usuaris puguin fer petites reparacions i tasques de manteniment, com inflar les rodes, ajustar frens o reparar una punxada, entre d'altres. La previsió inicial de l'Ajuntament era anunciar la seva entrada en funcionament dilluns al matí, però un acte vandàlic que el va deixar inservible va obligar a endarrerir unes hores la seva estrena. El regidor de Mobilitat, Juan Carlos Jerez, s'ha mostrat convençut de la conveniència de l'arribada a la ciutat d'aquest punt bici. Que hi ha un punt en un lloc com és el Parc Central, molt a prop d'un dels carrils principals de l'accés ciclista, creiem que tindrà èxit i serà un servei a expandir en el futur. La finalitat d'aquest punt d'autoreparació és promoure l'ús de la bicicleta en l'àmbit urbà i facilitar la intermodalitat pels usuaris que combinen la bicicleta amb altres modes de transport. Amb aquest, el RAC ja haurà instal·lat 15 punts d'aquestes característiques al llarg de la geografia catalana. El sector de la pagesia assegura que està patint per tirar endavant el negoci. Així ho ha explicat en aquest mateix informatiu en el debat temàtic. Es troba al límit. És la conclusió principal que s'extreu del debat temàtic d'aquest dimarts, on quatre productors de la comarca han explicat que si no hi ha canvis aviat, la gran majoria d'hortes es veuran obligades a tancar. Asseguren que des de l'administració no els posen les coses fàcils, que els costos de gestions i les tarifes per fer producció ecològica són excessives. Això, sumat a l'augment dels costos de producció, fa que tot valgui més. Però no poden apujar els preus de mercat perquè la competència amb els supermercats que importen productes d'arreu és ferotge. De la gent, dels joves agricultors que demana la subvenció per començar de pagès, que cada cop són menys, però encara n'hi ha, quan passen 5 anys de complir les normatives que t'exigeixen per cobrar uns diners per començar l'activitat, que tampoc és gaire, la veritat, el 90% deixa al cap de 5 anys la feina de pagès, perquè és dura, perquè és difícil, perquè no hi ha... Perquè és el que comentava el company, tots són traves, són petites coses que el que fa que no t'animin a continuar. Ara mateix s'han inventat una nova certificació, que és el PAS, no? Producció Agrària Sostenible, no? I això no deixa de confondre el consumidor final, perquè què vol dir producció agrària sostenible, no? Això està certificant les bones conductes del pagès, però no del producte que fa aquest pagès. Però com que posa sostenible, la gent es pot pensar que això és ecològic o és un... Clar, totes aquestes coses, i a més no ens ho pregunten, ho tiren per l'article 29. Si som mal pensats, tenim unes conclusions, i si ets més innocent, perquè mira, no en saben més, no? També expliquen que falten vies de difusió de la seva tasca, que la societat té una feina de corresponsabilitat a l'hora d'entendre què és producte de temporada, quan val produir el seu producte i per què cada peça té un preu concret. La clau d'això és que quan no és temporada, a vegades les coses són més barates que quan és temporada, si estan collides per la gent d'aquí. Això, com a consumidor, ens hauria de fer saltar les alarmes. És que no ens plantegem que quan una samarreta està fabricada a la Xina sigui més cara que quan està fabricada aquí, a Mataró? Hi ha empreses textils que estan tornant a fabricar a Mataró, però la samarreta de cotó orgànic fabricada a Mataró és més barata que la de Xina? Doncs aquí hi ha un problema de corresponsabilitat. És a dir, el consumidor s'ha de preocupar per això, perquè igual que quan decideix comprar una samarreta de cotó orgànic fabricada a Mataró es gasta 70 euros i no 5 si està fabricada a Pakistan, com és que quan compra una mongeta ecològica conreuada a l'Hort d'en Dídac li pregunten a Nida que per què aquella mongeta val 12 euros, on val 9? Que la gent que ho estem intentant fer bé d'una manera correcta, respectant el medi ambient, intentant fer-ho d'una manera social justa, pues, ens trobem amb que tot va en contracorrent del tipus de societat en què vivim i la manera de pensar de la societat en què vivim. Malgrat les males perspectives, no llencen la tovallola i segueixen impulsant el producte de proximitat, ecològic i de quilòmetre zero. Creuen que la manera de millorar la situació és amb més pedagogia, però també ajudaria si s'apostés pel seu sector des d'àmbits com els hospitals o els centres educatius. Pots ficar-te les mans al cap del que arribes a menjar a un hospital, no? Si aquests menjadors que són públics o concertats, l'administració, els treballers,
i els pogués donar a la pagesia, vull dir, nosaltres siguéssim els productors d'aquests menjadors, com les presons, com altres, això ens donaria una mica de caché per anar aguantant, no? Des de l'economia social i solidària de la comarca, aquest any s'aposta per l'agroecologia, que opta principalment pels processos ecològics. 1.600 persones participen a la segona edició de la Fira Mataró Orienta. Entre el 22 i el 25 d'aquest mes de març s'han organitzat al Centre Cívic del Pla d'en Buet unes 90 activitats dirigides a la ciutadania per donar a conèixer l'oferta formativa i el mercat de treball de la ciutat i la comarca. 1.200 persones han participat en activitats programades i 400 han accedit a activitats d'autoconsulta. També s'ha realitzat assessorament personalitzat a 145 ciutadans. Una de les novetats ha estat la creació de l'espai dinàmic Àgora, que ha esdevingut el centre neuràlgic de tota la fira. Com a novetat, aquest any també s'ha incorporat la possibilitat de fer visites a empreses del territori per conèixer els diferents sectors professionals. Estem en un mercat de treball cada vegada més sentit. L'Ajuntament de Mataró fa una aposta ferma. I mentrestant, unes desenes de persones s'han concentrat aquest dimarts al vespre davant de l'Ajuntament de Mataró en contra de la detenció de l'exconsellera Clara Ponsatí. Un agent de paisà ha estat qui ha aturat l'eurodiputada mentre estava envoltada de periodistes i acompanyada pel seu advocat Gonzalo Boyer. La reacció no s'ha fet esperar i a Mataró, com a d'altres municipis catalans, s'han convocat concentracions d'urgència per denunciar el que consideren una detenció il·legal. Una protesta que a la ciutat ha estat convocada per l'Assemblea Nacional Catalana de la capital del Maresme. Havien creat molta expectació a les xarxes socials i els tallets han tornat a anunciar un gran concert. Així ho han fet aquest matí al programa El Món a RAC1 de Jordi Basté. I és que els mataronins tancaran el festival Embassa't el 21 de maig. Precisament els tallets es refereixen a aquest festival en una de les seves cançons, Olívia. Els artistes d'aquesta cançó del festival d'estiu ja estan confirmats, així que els de Mataró es posen al cartell al costat de Julieta, Pol Batllà, amb Rita Vallès o també Venus. Les entrades per a aquest concert es posaran a la venda a partir de demà. Aquest anunci arriba després d'omplir la Sala Apolo de Barcelona aquest dissabte passat amb la presentació oficial del seu últim disc. De fet, també han anunciat la seva participació en altres grans festivals musicals d'estiu com el Canet Rock, el Freedom Fest o l'Acampada Jove. Queden tan sols dos dies perquè comenci la semifinal de la Champions League de waterpolo femení. Josep Maria Espà. Què tal, Francesc Andrés? Com portem els nervis? De moment bé. Demà torno a preguntar. Demà t'ho tornaré a preguntar i és que la cosa va prenent forma i demà ja comencen els entrenaments oficials a la Finetwork Aquàtics de Sabadell. El centre de natació Mataró, l'Assolim Centre de Natació Mataró, entrenarà demà al migdia i també demà al vespre a l'escenari d'aquesta final a 4, una final a 4 que recordem comença aquest mateix divendres. Avui us portem la història d'una jugadora que ara fa 6 temporades va veure des del bar del centre de natació Mataró el debut del centre de natació Mataró en una final a 4 de la màxima competició europea de clubs. 28 d'abril de 2017. Desenes de nens i nenes de la base del Centre Natació Mataró miren el debut d'un primer equip a una final a 4 de l'aleshores Eurolliga Femenina. Entre ells, Cris Noguer, la santpolenca feia menys de 2 temporades que jugava a waterpolo. Bueno, jo estava a les categories d'aquí al club i recordo que van muntar el bar com per mirar tot el partit i estàvem totes les categories allà mirant-lo i ho recordo amb molta il·lusió i amb molta admiració cap a les que estaven jugant
i doncs ara sóc jo la que estic aquí i espero que també ens vegin amb aquesta il·lusió dels les nens de categories. Sis anys després de seure a una cadira mirant els seus referents, a ser ella una referent per les joves del planter. Bueno, sí que veient-les entrenar cada dia pensava, no?, tant de bo arribar i poder jugar amb elles i tenir aquestes experiències, i, però sí que no m'imaginava ni que fos tan ràpid ni que fos tan gran tot. Cris Noguer ha passat de ser jugadora jove en pocs minuts a ser una referent pel joc de Dani Ballart. En dues temporades no para d'acumular experiència internacional i aquesta final a 4 en serà una més. M'ho intento prendre com cada cosa al seu moment i no pensar més enllà, no pensar en el que ve i ja està, sense mirar més cap endavant, perquè si no és molt gran, o sigui, veus en perspectiva i veus que tot és molt gran. Noguer, nascuda el 2003, va debutar amb el primer equip la temporada 2018-2019, però ha estat aquestes dues últimes temporades quan s'ha convertit en una referent, sobretot en la posició de boia. I aquest dijous comença la Copa de la Reina, en aquest cas de bàsquet femení. Efectivament, Francesc, una competició que malgrat no tenir equips mataronins que hi participen, no hi ha cap equip mataroní a la màxima divisió, sí que té jugadores mataronines en diversos equips que participen en aquesta Copa de la Reina. Comencem el repàs amb Mariona Ortiz, la calellenca, en passat unionista, disputarà la Copa amb l'equip anfitrió, el Casademont Saragossa. El debut de l'equip aragonès serà demà a 8:45 del vespre en el partit de quarts de final contra l'Araski. Un dels equips candidats a obtenir el títol és l'Uni Girona. L'equip gironí amb Laia Flores com a cap d'operacions s'enfrontarà al Guernica de la també mataronina Rosó Buch. La base, líder de l'equip basc, vol fer saltar la sorpresa i plantar-se a les semifinals. La sorpresa seria el passi del Barça-Sant Feliuenc a les semifinals, i és que el club blaugrana, amb la mataronina Núria Martínez com a directora tècnica, jugarà els quarts de final davant el Perfumeries Avenida de Salamanca. Un Barça que podrà disposar, això sí, de l'experiència de la seva darrera incorporació, la mataronina Ariadna Pujol. Qui no hi serà és Laura Penya, a les files del Cedis La Seu, que no s'ha classificat aquesta temporada. A més, la base vilassarenca, ex de la Unió, acaba de passar pel quiròfan després de patir una luxació a l'espatlla esquerra. I mentrestant, Raquel González ha estat també notícia aquests dies dins i fora de les pistes. Sí, perquè ha guanyat premis dins i fora de les pistes. L'atleta mataronina Raquel González ha estat sotscampiona d'Espanya en 20 quilòmetres dies després de ser proclamada també millor atleta espanyola de l'any 2022. I ha entrat també a la convocatòria per disputar el Campionat d'Europa per equips el proper mes de maig. Aquest és el moment en el que la mataronina Raquel González era proclamada millor atleta espanyola de l'any 2022. Ho feia gràcies als èxits assolits al llarg de la temporada passada, entre ells el subcampionat europeu de 35 quilòmetres marxa i el cinquè lloc en el Mundial d'Oregon. Un premi amb dedicatòria especial per la seva família i el seu entrenador, i amb un record per tothom qui l'ha ajudat a assolir aquest guardó. Muchos trocitos de aquí a ell, de muchos de vosotros, la familia del atletismo que me ha acompañado, que se ha empeñado conmigo en que mis objetivos han sido de ellos. El camino no ha sido nada fácil. Tengo que agradecer, pues eso, ¿no?, que se hayan implicado de la misma manera, que yo lo he tenido siempre claro. Y he compartido con ellos grandes momentos y sobre todo también muchos malos, ¿no?, que han sido casi más que los buenos. L'atleta Raquel González encapçala ara l'àmplia representació catalana de 7 atletes en l'Europeu de Marxa per equips. Tindrà lloc el proper 21 de maig a la República Txeca. A la prova de 35 quilòmetres compartirà protagonisme amb l'andalusa Maria Pérez, l'atleta que diumenge la va relegar a la segona plaça del campionat espanyol de 20 quilòmetres marxa i que va aconseguir un nou rècord estatal en aquesta distància. Raquel González ocupava la segona posició amb 1 hora, 30 minuts i 13 segons.
l'activitat patraesportiva, que avui també ens porta molta varietat. Demà un dia menys per aquesta semifinal de Champions, per tant quedaran poc més de 24 hores per arrencar. Efectivament, i tindrem una mica més de nervis que els que tenim avui ja. Doncs que vagi bé aquesta nit, fins demà. Adéu-siau. Parlem ara de què va passar ara fa uns anys. Tornem a l'any 2008 i en aquell moment doncs, parlem de la grua municipal i d'alguns canvis, més d'un, que va tenir aquest servei de ciutat. Pep Andreu. Doncs sí, alguns canvis que es produïen l'any 2008, fa 15 anys, en el servei de la grua municipal de Mataró i que, vaja, a desgrat de la població que, clar, quan veu la grua doncs es preocupa, no fos cas que l'hagi deixat aparcat malament i no me n'hagi adonat. I, clar, hi havia tres vehicles circulant, tres grues fins l'any 2008 circulant per la ciutat buscant aquells cotxes que estaven mal aparcats. Aquell any es va decidir que n'hi hauria un altre, és a dir, quatre s'incrementava i passava a tenir la flota de la grua municipal de Mataró quatre vehicles, quatre grues, per tant, podien fer més feina. A més, també canviava l'empresa que tenia la concessió. Es va canviar de concessionari, l'administració la continuava mantenint Gintre, del grup Pumsa, i es canviava, però, l'empresa concessionària del servei. I una de les coses positives és que, clar, els treballadors deien és que, clar, si ara canvien l'empresa, què ens passarà a nosaltres? Alguns d'aquests treballadors que estaven amb l'empresa anterior van ser subrogats amb la nova concessionària. Dades curioses, doncs que el contracte de la nova empresa era per 5 anys amb un pressupost anual de 430.000 euros. I saps quants vehicles retirava la grua municipal l'any 2008 de la capital del Maresme, dels carrers de la capital del Maresme? Sorprèn-me. 10.000 vehicles. 10.000 vehicles. Déu-n'hi-do. Sí. Tu alguna vegada t'ha passat que se te l'ha emportat la grua? Per sort, i toquem fusta, no? Ja has patit alguna vegada pensant, ai, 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 que se me l'emportarà la grua? Crec que això ho ha patit tothom, en algun moment penses, ai, què he fet? Exacte, doncs molt bé. Doncs això és el que explicàvem abans. Hi havia tres grues fent el servei, es va incrementar amb una quarta, per tant, la preocupació augmentava si aparcaves malament. No tenim dades ara mateix d'aquest any, perquè acabem de començar-lo, de quants vehicles emporta la grua del carrer perquè estan mal estacionats, mal aparcats, estan obstaculitzant a vegades el Mataróbus, obstaculitzant algun gual, aparcats en un lloc que no es pot, o s'han passat de l'horari que pertoca. Vaja, totes aquestes coses no les tenim en dades d'ara mateix, les buscarem per un altre dia, però sí que podem informar del preu perquè es vagin preparant i diguis, no, millor que no l'aparqui malament, del preu que té avui en dia el servei de la grua municipal. El de 2023. El 2023. A banda de la multa que has de pagar, hi ha una altra cosa, que és el preu perquè te l'enganxi la grua i se te l'emportin. Si el preu que te l'enganxa la grua i se l'emporten, és a dir, l'arrossegament fins al dipòsit de vehicles i que allà quedi ingressat, són 137 euros. A més, per cada minut que passa el vehicle dins el dipòsit de vehicles s'incrementen en uns cèntims per minut, uns cèntims d'euro per minut. Imagina que dius, escolti'm, no se m'emporti el cotxe, que sóc aquí mateix, que acabo de veure, no se me l'emportin, però diu, ja el tenim enganxat. Ha de pagar una part, no tot, no tot l'import, sinó l'enganxament sense ingrés al dipòsit és de 50 euros amb 22 cèntims si pagues en 5 dies. Si et passes d'aquests 5 dies, 75 amb 33. O sigui, el millor per això és no aparcar... Que no enganxin el cotxe... Mai, mai. I que no hi hagi aquest mínim de 50 euros. Exacte. Però vaja, si vols, reculem 15 anys enrere per conèixer aquestes novetats que presentava el servei de la grua municipal. La nova empresa encarregada de la grua municipal ja ha entrat en servei. Disposa de 4 cotxes per retirar vehicles i 8 conductors i un encarregat. Finalment, 4 dels empleats de l'antiga concessionària Logísticas Escolano han estat contractats per la nova EISA. Augmenta la plantilla de grues. A Mataró hi circularan 4 grues noves, una més que fins ara. Aquest augment arriba amb el canvi d'empresa subcontractada per aquest servei. Des de dissabte, l'empresa EISA, Estacionamientos y Servicios S.A., s'encarrega de la grua a Mataró, amb la voluntat de millorar les prestacions. Això és una renovació important, doncs, que tal com ha comentat el regidor, doncs, és força interessant per la ciutat. Per la seva part, Gintre s'encarrega, a partir d'ara, de l'administració del servei.
Aquesta empresa municipal també ha arribat a un acord amb la plantilla de l'empresa adjudicatària anterior, Logísticas Escolano. I totalment van arribar a un acord entre Gintra i la totalitat dels treballadors. Es va oferir, tal com ja estava previst amb el plec de condicions, la possibilitat de la subrogació amb la nova empresa, i així s'ho hem fet. Dels 13 treballadors que tenia l'anterior empresa, hi ha 4 que continuaran desenvolupant la feina tant a l'empresa concessionària EISA com a nosaltres, amb l'empresa Gintra, i la resta doncs, han optat per altres camins. EISA es farà càrrec de la grua durant un termini de 5 anys amb un pressupost anual de 430.000 euros. A Mataró es retiren cada any uns 10.000 vehicles. I ara tenim un carril bici instal·lat. Ha canviat una mica la cosa, o si més no, el panorama de la ciutat on es vol encaminar és molt diferent en aquest del 2008, i et diré que el de sempre, no sembla que faci tants anys. Bé, són 15 anys. No, són 15 anys, però els anys passen per tothom, per tu, també per mi, evidentment, i fins i tot per les persones que presentaven l'informatiu, que la veiem ara, que era l'Eli Solsona, tot i que ella es manté jove, com sempre, fresca com una rosa, però escoltàvem també la veu de l'Oriol Debat, que continua també en actiu en aquesta casa, i la seva veu amb 15 anys menys estava sonant ara mateix a l'informatiu. Ara li preguntarem si també han passat els anys per ell o com es veu. Exacte. Fins demà. Fins demà. L'Hort d'en Dídac, fruita i verdura ecològica amb compromís social, patrocina l'espai Venim de l'Hort. I abans de marxar a publicitat, parem a l'Hort d'en Dídac Valera. De fet, més ben dit, l'Hort ve com sempre aquí, perquè gràficament no podem enganyar, estem als estudis Visligonya, però... Però jo sempre porto una mica de l'Hort. Dídac, déu-n'hi-do avui a l'activitat que ens vens a explicar, perquè hem passat moltes coses aquests dies. A més és primavera, ho teniu tot ja florit... La primavera, la sangre altera, que diu, perquè en aquest sentit ha sigut el moment en el que vam poder llançar en el calendari un parell d'activitats d'aquelles que havíem fet abans de la pandèmia, que això ara ens queda lluny, per sort, però aquest any ens hem atrevit a tornar a engegar una mica la relació amb el públic, amb els clients i la gent que no ens coneix. És una manera de donar-nos a conèixer quan li obrim les portes de casa, no? I en aquest cas, doncs, quan és temps de calçots, una forma que ens encanta de fer aquesta crida a ensenyar-li la nostra casa a la gent que la vulgui conèixer, o els usuaris i usuàries que habitualment consumeixen coses de casa, com és la verdura, per exemple, comprada a plaça o portada a través de les vendes que es fan a la nostra pàgina web, doncs, que ens servim a domicili, el dia que obrim la llista per qui es vol apuntar a calçotada, és el moment en el que la gent s'apunta encantada, doncs, a fer la festa aquesta de la primavera, aquesta barbacoa de final d'hivern, que a casa nostra la podem fer amb calçots, doncs és la manera genial perquè ells tinguin una excusa fantàstica per venir a casa, no? Aquest cop la vam fer, a més, amb cases de la música, vam posar-hi una mica d'art, no? Una mica d'art, el grup Estela, que aquest cop ha actuat en les dues calçotades que hem fet, tant la de fa 15 dies com la d'aquest últim diumenge, i ens han amenitzat la música, Casa de la Música Popular, que la participa l'Ajuntament, la Diputació i la Generalitat, a part del club, i que a Mataró fan una oferta de moltes coses relacionades amb la música, els vermuts musicals i altres concerts que s'hi fan, i aquest cop, doncs, a casa nostra també hem tingut l'oportunitat de ser ajudats a fer i amenitzar la jornada, no?, amb música, que és d'allò més maresmenc, d'allò més mediterrani, d'allò més nostre, no? Bé, que hi coneix tothom, d'aquesta calçotada. Sí, fins i tot el gat, l'has vist, Que s'estava embrutant els bigotis, el Romesco li agrada, en Xumi, que és el nostre gat. De fet, mira, és d'un que havia sigut tècnic de so del club, d'en Joan Villanueva, sí. S'ho devia passar bé, doncs. S'ho va passar estupendo. Va tenir qui li va fer festes i, a més, va tenir plats per escurar. I aquest és el nostre camp, el camp de dalt, que en diem, perquè des d'allà veiem tot Mataró, no, però hi ha una franja molt àmplia que veiem de Mataró, veiem el campanar de Santa Maria, veiem el port i tenim unes vistes fantàstiques del mar, no? I aquí és una zona àmplia que veiem molta gent, però sempre fem allò de posar un topall. I unes 40-50 persones són les que estem còmodes i familiarment puguem trobar-nos i conversar i sentir que l'espai és per nosaltres, no? I també aquestes imatges que ara ens està ensenyant el vídeo d'avui
és una mica un dels reels importants d'aquesta setmana a les xarxes socials de l'Hort, en el que, ara que estem collint maduixes, volíem explicar una mica el procés que ens ha portat a que avui hi hagi maduixes. No han arribat perquè sí, no han caigut del cel, que últimament del cel no cau gaire cosa, però les maduixes tampoc. És que veus aquest motocultor que passa per aquí, sí. Va ser el moment en què fèiem el soc per posar-hi compost, i allò era a finals de juliol. Aquí hi eren les primeres maduixes que transplantàvem, fetes esqueix del mes de juny, i això devia ser a primers d'agost. Igual... És a dir, mes de juny feu els esqueixos, el mes de juliol comencem estones a anar preparant la terra, perquè llavors collim tomàquet i tenim altres feines, però alguna estona lliure ja comencem a preparar la terra. Per recollir els fruits ara? Per ara recollir els fruits, és a dir, el 18 d'agost sembrem la planta, això són imatges segurament de fa un mes, que quasi bé no hi havia maduixa madura, i ara ja portem això, un parell de setmanes, que comencem a anar pessigant les primeres que ja van tombant de color, que amb la calor que porta 15 dies fent, hi ha hagut, sí, fa 15 dies, em sembla que en vam collir bastanta. La setmana passada no tant. Són pràcticament 9 mesos, si fa o no fa. Són uns quants mesos. I total durarà fins al mes de maig-juny. Quan comenci la calor en sèrio, hi ha una varietat que és molt aromàtica, que és remuntant, però que la calor la mata. I portem diversos estius que no supera l'estiu. No va remuntant durant l'estiu, sinó que quan fa calor en sèrio, a primers mitjans de juliol, per la Mare de Déu del Carme, s'acaba la maduixa. I això és una llàstima, però és així. I és un procés llarg, però que ens dona un gran producte. I aquí hi havia unes imatges també de les tomaqueres, que estan creixent. Les tomaqueres encara no en collim, les posem aquí perquè ja queda poc, perquè el xerri, les varietats més ràpides, sí que amb la calor ara ja les estem filant, i potser en 3 setmanes algun tomàquet petit ja hi haurà de xerri. Els tomàquets fins a finals de maig, ben bé, no n'hi ha per collir, bons i gustosos, eh? I una mica explicar això, el que tenim avui a l'hort, i en aquest cas té Garden, que està florit de punta a punta. Aquí hi ha una estipa que està sembrada la setmana passada o l'altra, no recordo, que està arrelant. És una planta d'aquestes que s'adapta molt bé al clima mediterrani sec amb poca aigua, i aquí estic jo endreçant, col·locant coses a la zona de venda, i això és la zona de no venda, això és la zona de producció que en diem nosaltres. Aquí hi ha arrenglerats, productes, en aquest cas veus uns rosers, estan sortint ara, que els vam sembrar aquest any, els vam sembrar que era primers de febrer ja, i hi haurà alguna poncella que ensenyarà el color d'aquest roser. Tots d'olor, perquè tots els rosers de casa són olorosos, i això ja és la zona de venda. Però el cas és que trobem el Garden, arribem per la pèrgola, que l'estem acabant de fer, i ens trobem aquesta primera part, que és, com que som pagesos, criem gènere, però també ens agrada la venda directa i el volem vendre. Ens interessa que el nostre client sigui aquell qui disfruta aquell producte que fem. En el cas del roser, doncs qui olora i qui disfruta d'aquella, o qui gaudeix d'aquella rosa a casa seu i de la seva olor, i clar, a dins, en el camp, sembrem i fem créixer, cuidem, i després a fora, a la banda de fora, tocant el carrer, que és l'entrada del Garden, és on és la zona de venda directa. Més rosers, més bugambílies, geranis, que avui és el que tenim aquí sobre la taula, us n'he portat, perquè a més, aquest cap de setmana té, que no sé si veu malament, però abans es feia per la Candelera, i ara aquesta nova edició, també de després de la pandèmia, de la Fira de l'Arbre, se celebrarà aquest dissabte i aquest diumenge, dia 1 i 2, i hi serem. I serem a la zona central. Els organitzadors ens han reservat un espai en el que hi portarem el producte que hem cultivat a casa. Alguna diplodènia hi haurà, hi haurà segurament geranis de diversos tipus, de pensament, i geranis randis, i geranis els normals, gitanilles, no crec que n'hi hagi gaires, però del zonal n'hi haurà molt, i rosers. Barrejarem molt de roser que ja està brotat, marcant-li el color perquè la gent pugui saber quin color s'emporta, i farem una parada amb allò que és nostre, allò que nosaltres sabem fer, que és criar gènere i vendre'ns-el, i explicar les dots, els atributs, i el bé que ens ha sentat cuidar-lo tot el temps que l'hem tingut a casa nostra mentre l'hem anat regant i l'hem anat cuidant, perquè aquesta feina és que ens apassiona. Com ara comentàvem, els tempos a vegades ens pensem que són més curts, i ens demostra que ens estàs dient que no, que tot té el seu temps, i que en el moment en què ens emportem tant una maduixera, una maduixa o un gerani a casa, hi ha hagut un procés de creació, mai millor dit, que necessita el seu temps. Des del principi fins al final, que és aquest, i vol el seu temps, tal qual. I aquest és el resultat, ja està, a gaudir-lo, a sembrar-lo a casa, en aquest cas. A més, té això que diem ara, no?, que l'alcalde dies enrere feia un tuit i se'n feia ressò que l'ACA ha limitat, o no sé qui era, que limitava l'ús d'aigua i deia uns litres com a topall per habitant, i l'alcalde s'enorgullia que els mataronins i mataronines gastaven menys aigua sense limitacions que el que es marcava com a límit
per l'ús de boca, no? I és que regar un gerani al balcó de casa de vegades es van dir l'enciam a la pica i posar un perol a sota i recollir-ne l'aigua és més que suficient per regar un gerani i és una manera d'aprofitar l'aigua que aniria llançada i era avall. I en canvi farà florir, donarà color i crearà vida a les llars de tots i totes. Llavors, l'ús racional de l'aigua sempre ens permet fer moltes coses. Abusar-ne i regar camps de, no sé com dir-ho, camps de gespa, segurament no és el que toca fer ara. Al Mediterrani hem de fer altres coses, però regar un gerani jo crec que encara ho podem fer. I abans d'acabar, Didac, ens portes, dius que ens portes geranis, però n'hi ha de diferents tipus en aquesta taula. N'hi ha de diferents menes. Aquests serien uns que s'anomenen randi, són uns que fan unes flors petites, tenen uns brots molt prims, i és un d'aquells que a l'estiu, qui té geranis, una de les plagues que tenen és una papallona que posa uns cucs i el rosega molt, no? I el randi es caracteritza, igual que el que serveix per espantar, en diuen els mosquits, el mosquito que n'hi diuen, la citronela, són unes varietats que quasi bé no es veuen afectades per aquesta papallona, cosa que va molt bé, perquè els sembres i te'n preocupes, només l'has de gaudir. Llavors tenim el que vol aquesta cura durant l'estiu, durant el temps de calor, perquè no s'hi posi la papallona, que és un producte que l'hem d'anar tirant setmanalment, repetidament, per evitar que s'hi posi aquella plaga, però aquest és el gerani de tota la vida, el gerani que se'n diu el zonale. Nosaltres en tenim molt de fulla fosca, ens agrada molt el de fulla fosca, i també en tenim de fulla de color verd pujat, de color verd clar quasi bé no en tenim cap. I llavors de colors en tenim molts. Tenim vermell, tenim un vermell sang, tenim roses de diversos tons, hi ha també un blanc, hi ha algun carbassa, hi ha algun altre to de fulla, més groguenca i més carbassa, en tenim dos aquest any. En tenim alguns que són d'olor d'aquest estil, i llavors tenim els de pensament, que el de pensament aquest n'és un, per allà al teu costat n'hi ha un de blanc també que és d'aquest mateix estil, i són uns que creixen molt, com a planta creixen molt, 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 i a la tardor tots es caracteritzen per quedar-se normalment quan ja s'acaba la tardor, sobretot, ja als mesos de novembre, acostumen a tenir poca flor. Aquest encara, si el tenim arrasarat amb terrasses que mirin cap al mar, encara van reflorint. Aquest acostuma a quedar-se 2-3 mesos sense flor, però es queda molt verd, és el moment de podar-lo i retallar-lo, perquè ha crescut bastant també durant els mesos d'estiu i tardor, mentre feia bona temperatura. I és una planta molt mediterrània, és una planta molt estimada, és senzilla per nosaltres de fer créixer, i després, quan el consumidor l'ha de venir a comprar, tampoc és una planta cara. És una planta que ara mateix em sembla que la tenim a la venda. Jo crec que aquest el tenim a 3, aquest el tenim a 2,25, i el gerani de pensament el tenim per aquí de 4 euros. Alguna varietat més concreta, més especial, pot tenir un preu diferent que aquests que us he dit, però és un preu que volem que sigui bo per nosaltres, perquè amb aquest preu nosaltres ens compensa la feina de fer-lo créixer, i bo pel consumidor, perquè s'emporta una planta feta, ben cultivada, i a punt de gaudir-la, tampoc gastant-se'n un dineral. Tothom hi guanya, doncs. Jo crec que és una bona fórmula. Didac, fins la propera, fins aquí 15 dies. Fins aviat i gràcies per aquesta estona que ens heu deixat explicar-nos. En Didac Valera, amb ella acabem aquesta primera part de l'informatiu, marxem a publicitat i quan tornem, recordin que avui és dimecres i per tant ens toca tertúlia d'actualitat. Ho farem per repassar les qüestions més destacades dels darrers dies. Fins ara.